Nosaltres presentem en aquest plenari una moció d'urgència. Tenim per si un cas una proposició, tenim un prec i una pregunta, dirigides precisament amb el que jo crec que són problemes importants de la ciutat de Barcelona. Problemes importants de la ciutat de Barcelona, que són infraestructures, problemes importants de la ciutat de Barcelona i és el sistema de finançament de la ciutat de Barcelona. Barcelona necessita diners per fer coses. Ens vam donar d'una carta municipal, vam deixar obert aquest tema i per tant nosaltres necessitem un nou sistema de finançament per a la ciutat de Barcelona i nosaltres necessitem aquelles coses que ens permetin donar atenció a la gent, fer una incidència social important i això són equipaments i és col·laboració amb la societat civil. Aquests són els motius de les iniciatives que prenem nosaltres, que jo se les diré una mica per sobre algunes, altres hi entraré més a fons. Una és una pregunta per quina és la relació que té Càritas amb l'Ajuntament de Barcelona, quines negociacions porten a terme, com ajuden a Càritas, que està fent una obra social importantíssima d'atenció a persones en situació d'exclusió i quines coses farà l'Ajuntament per tirar endavant el projecte de Càritas i ajudar-lo. Hi ha un altre, que és un prec, que se'ns informi de quines gestions s'està donant a terme a l'Ajuntament de Barcelona perquè tot un munt d'equipaments socials que s'havien fet des de residències, centres d'atenció infantil, etc., que s'havia quedat que es farien i que hi havia un acord, hi havia una assignatura amb la Generalitat de Catalunya i que hi havia tot un conjunt d'equipaments, 50, que havien d'estar o acabats o endegats plenament i en fase d'acabament en el 2007, doncs això no és així i estem en una situació absolutament lamentable i el que és més trist és que l'Ajuntament, com que això depèn d'un govern amic, xiula i fa com si no passa res i amb gran tranquil·litat. I després nosaltres hem entrat una proposició que probablement decaurà sobre el tema del finançament. Nosaltres creiem absolutament necessari donar una solució al finançament de la ciutat de Barcelona. Això exigeix un conjunt de mesures. El que siguem capaços de convocar una cimera de grups municipals posant-se d'acord que reivindiquem. En segon lloc, convocar la Comissió Municipal de Seguiment de la Carta Municipal a fi efecte que siguem capaços d'escatir entre tots nosaltres què és el que defensarem, quins tants percents volem nosaltres dels impostos perquè cobri la ciutat de Barcelona i poder fer les seves polítiques i convocar la Comissió de Col·laboració interadministrativa per fixar un pla de treball i un calendari de seguiment per veure com s'aplica la carta municipal. Com que plou, doncs diu ja està, ja s'ha arreglat. Seria allò que diu arrasaré la moreneta, doncs s'ha pogut. És a dir, que escolta'm, i això jo crec que és penós, lamentable. Si nosaltres teníem un problema, i tenim un problema greu, estructural, que en situacions de sequera extrema ens fa tenir que fer una inversió importantíssima de pressa per poder donar solució, això no vol dir que quan plogui nosaltres haguem d'oblidar aquesta situació. Què ens pot passar dintre d'un any i mig, de 2 anys, ens podem trobar amb el mateix ridícul que hem fet, amb l'avinguda de vaixells, amb una situació de tenir que tornar-nos a donar pressa a fer la interconnexió. Això és absolutament, jo crec, una situació no admissible per a la ciutat de Barcelona. Per tant, nosaltres fem aquesta moció d'urgència demanant al govern de l'Estat i a la Generalitat que no s'aturin les obres previstes. S'han de fer aquestes obres, s'ha de fer aquesta interconnexió, s'ha de fer de totes. Després s'utilitzarà d'una manera o d'una altra, perquè aquesta és l'altra història, després s'utilitzarà d'una manera o d'una altra. Això no va en contra de l'ús racional de l'aigua, no? I fer un ús millor de l'aigua. Això no va en contra d'això. Però és evident que nosaltres hem de tenir aquells mecanismes que evitin una conurbació com la de Barcelona o altres indrets del país
puguin tenir una situació d'aigua amb tranquil·litat i sapiguem que això està garantit. Perquè això és un servei bàsic que no pot ser que estigui pendent de si plou, si no plou, que escolti, la sequera existeix, a més és cíclica, i nosaltres no ens podem trobar una solució com aquesta. Quan se'ns diu tant que amb les infraestructures hem de pactar, hem fet una comissió per pactar les coses, no? Doncs tu et trobes això, una infraestructura tan bàsica com l'estació de la Sagrera, doncs has de saber què es vol fer així pel diari, i no discutim amb nosaltres dintre d'aquesta comissió. I jo dic, home, escolti, davant de la situació que ens trobem ara, davant del ridícul que estem fent davant de tot el país i de tots els indrets, escolta'm, jo crec que la ciutat de Barcelona hauria d'aixecar-se amb una veu unitària reclamant que es facin aquelles coses que garanteixen els serveis bàsics per a la ciutat i l'aigua molt especial. El tema és que constantment s'està enganyant a la gent. Constantment s'està enganyant a la gent. I és veritat que ara tenim una situació que no és una situació d'urgència. I per tant això ens dona un petit marge. Però en aquestes situacions, quan tens una situació com aquesta, quan has vist les orelles al llop, és quan no té sentit que tu no prenguis les decisions que s'han de prendre i que es facin ben fetes, que es facin en bona col·laboració amb tothom i que a més siguem capaços tots d'apoyar-ho i deixant-se de segons quines històries i d'enganyar a la gent de si això és, això no és, no, això és el que és una interconnexió de xarxes necessària per garantir aigua a tots